Després posarem el que és el que ha sigut la COP educatiu, de tecnologia i pantalles. Vale? Presentarem primer els orígens, com es va crear, després el procés i finalment explicarà Patrícia la infografia, que és el producte final de la COP. Bueno, la COP va néixer fa vora 2 anys, fruit d'un espai de coordinació amb un servei que nosaltres ens coordinem molt sovint i tenim molta vinculació a Tarragona, que és el Servei de Prevenció d'Addiccions de l'Ajuntament de Tarragona, i amb coordinacions per als nanos. Llavors va sorgir la idea de... A vegades no sabem com abordar o afrontar el tema de l'abús o l'ús de les tecnologies i tenim manca d'eines i no estem delimitats, no? I com podríem fer per engegar i crear coses noves per a la intervenció. Llavors, a partir d'aquí, la idea va sorgir de reunir tots els professionals que treballessin amb els joves i adolescents de la ciutat de Tarragona i a partir d'aquí es va proposar el tema de la COP, de fer la comunitat de coneixement. Es va, gràcies al suport del Centre d'Estudis i el programa Compartim, l'Ajuntament de Tarragona, i sobretot els entusiastes, vull dir, entusiastes van començar des de professors d'institut, infermers de salut, agents d'educadors de carrers, bueno, tot tipus de persones que estaven en contacte amb joves i adolescents, perquè volíem també que fos algun producte que abarqués a tota la població, no només de justícia juvenil o d'un servei en concret. I ara la Patrícia us posarà el podcast, que és la presentació de la COP i del producte, que està dins la infografia. I així anem presentant també la infografia. Bueno, a veure si així a distància. Bon dia a tots i a totes. Se sent bé, oi? No gaire, em sembla. No? Sí? No? A veure. Vols aquest, Patrícia? Ara sí, oi? Bon dia. Sí? Vale. Per fer una mica més dinàmic el que anirem fent la Busra i jo, ella anirà explicant, jo complementaré amb els diferents recursos d'aquesta infografia. El que volem amb aquest recurs, d'alguna manera, és parlar el llenguatge dels joves, dels adolescents, el llenguatge digital. Llavors us volem fer una petita mostra, això és un recurs que teniu al vostre abast mitjançant un enllaç i com que té molt de contingut hem fet una selecció. Llavors, dins d'aquest recurs teniu dins del llenguatge digital tots els tipus de recursos que podeu fer servir per interactuar, per comunicar-vos amb els joves. La Sara i el Sergi explicaven la teràpia assistida per animals i això implica una tríada, no? És una forma de teràpia d'intervenció a 3. Doncs amb les noves entre cometes, amb les tecnologies també es dona aquesta tríada. Ens agradaria donar una visió de que realment podem ajudar el jove a que es conegui, a treballar les diferents habilitats per a la vida mitjançant les tecnologies perquè per ells d'alguna manera són una mica cíborgs, no? El mòbil, els dispositius mòbils s'han convertit en una extensió, en una prolongació del seu cos quasi, no? Llavors és un tema important. Us posem el podcast com a orígens del projecte per mostrar-vos una mica els diferents canals comunicatius, en aquest cas seria l'auditiu, no? Que tenien en comú que treballàvem amb adolescents i que volíem reflexionar sobre la vessant de les tecnologies, es van posar d'acord per a muntar una comunitat de pràctiques. La nostra idea era elaborar material educatiu que ens pogués ser útil en la nostra tasca diària amb les actuals generacions digitals. I per descomptat, tot allò que nosaltres anàvem elaborant, definint, perfilant, discutint i creant, fos un punt de reflexió i d'aprenentatge pels nois i noies i les famílies, i també pels les professionals que hi treballen. A poc vam anar perfilant el nostre recurs amb saba fresca i plena d'idees brillants. I qui millor per crear un recurs relacionat amb les tecnologies que els joves experts en la matèria? Després de fer una creació col·laborativa entre alumnat voluntari de molts centres educatius i els professionals
professionals de diferents àmbits, va néixer el recurs creat per l'Alison, després d'haver fet una tria entre totes les propostes presentades. Una mica més tard, es va incorporar el John amb el seu rap per donar-li un toc diferent a la creació. Hem vist l'evolució d'aquest recurs col·laboratiu i viu des de la primera puja d'idees fins a poder veure l'acabada, des de la gestació fins al seu naixement, passant per totes les fases del desenvolupament i veient-lo créixer i fer-se gran. Una creació inspiradora per a tots els que la descobreixin. Presentem aquesta infografia per a que us pugui ser d'utilitat. Ens agradaria que, un cop la mireu, l'exploreu, us quedés una sensació que les tecnologies en si no són ni bones ni dolentes, sinó que dependrà de l'ús que en fem. La mateixa sensació que ens va anar calant a les persones que hem format part d'aquest projecte. Vam partir de la idea que calia fer alguna cosa amb les tecnologies i els problemes que comportaven, i vam acabar veient les grans possibilitats i descobrint que el problema no està a l'eina, sinó en les persones que la fem servir. Gràcies a valuoses aportacions i moltes hores de pensar i repensar, de descobrir nous conceptes, com l'humanisme digital, teniu a les vostres mans aquesta infografia, perfectament imperfecta, de la que ens sentim molt orgullosos i orgulloses. Volem que sigui un principi, que ens ajudi i us ajudi a seguir pensant, a desenvolupar cada cop més l'esperit crític, necessari sempre, però més en aquests mons d'internet. Per exemple, als joves no a tots els agrada el fenomen selfie. Potser una majoria sí els agrada fer-se fotos, però n'hi ha d'altres que potser es senten més còmodes gravant un podcast. I és un recurs que podeu fer servir. I un tema que no hem comentat és que totes les plataformes que s'han fet servir per a aquesta infografia són gratuïtes. És a dir, no hi ha excusa si no tenim pressupost. Vale? Això és completament gratuït, són recursos educatius oberts. Continuem amb la COP, ara parlaré del procés, vale? Com es va anar construint i com a poc vam arribar a la infografia. Vam estar molts mesos divagant, vale? Donant moltes voltes a la temàtica, ens costava trobar els conceptes a treballar, perquè uns deien la família, bueno, cadascú, anava, bueno, clar, és que hi havia agents de diferents serveis, no? I també això era enriquidor. Però tendíem normalment a negativitzar molt les tecnologies, molt, i sempre a pensar productes molt estàndards, molt típics, molt tradicionals, no? Típic programa paper, que si panfletos, que si murales, que, no? I no sortíem una mica d'aquí. No? Llavors va aparèixer la nostra crack i experta Patrícia i ens va obrir tot un món, no? Un món, una altra visió del que és el món tecnològic i educatiu, no? I la relació entre ells. I a partir d'aquí vam arribar a la valoració, penso, la valoració més important i d'inici, que era, sí, sí, està molt bé fer un producte que és cap als joves, no? Però potser que els tinguem en compte, no? Això és important. I vam dir, doncs, bueno, vinga, anem a per feina. Sí? I vam començar a preguntar als invells, no? Com els hi arribaria a ells la informació, què en pensen, i llavors vam muntar uns grups focals. Els diferents serveis. Nosaltres vam muntar un, Addiccions va muntar un altre, Instituts va muntar un altre, cada lloc va muntar diferents grups focals. No? I va sorprendre molt tota la informació que va sortir. D'aquesta informació vam treure els sis conceptes claus que es contemplen a tota la infografia, i després també ens vam quedar amb el concepte de com us arribaria millor, no, la informació, doncs a través de la música, d'un rap, d'un videoclip, i amb això, bueno, també, ara ho veurem també, no? Se oye, eh? Cuando le suena la alarma, no se lava la cara, lo primero es el WhatsApp. Estás enganchado, eso me dice mi madre, pero ella no levanta el cuello de la tablet. Compórtate en la red como lo harías en la calle. Internet es nuevo mundo de facilidades. Sabes, fan de youtuber, dice ser más grande, y no valora al colega que le echó un cable. Instagram
likes, quiero likes, ser popular. Muchos cash, mi vida entera en la red social. Se hizo un disgrace, tenía ganas de ligar. Se cagaron en su sin identidad. Mundo real de verdad, a veces muy loco. Quiero compartir cada día, subir fotos. Siempre controlando si su amiga está en línea. Quizás te perdiste una historia muy bonita. Virtual, irreal, virtual, irreal. ¿Cómo? Virtual, irreal, virtual, irreal. ¿Cómo? ¿Crees que nada iba a pasar? Pero eso que subes también es de verdad. Virtual, irreal, virtual, irreal. Virtual, irreal, virtual, irreal. Entra al bar, dame wifi, quiero que me des la clave. ¿Quieres algo más o con eso ya te vale? Me dicen no se acaba el mundo sin el móvil. Dicen que todo bien si no subo stories. Si te hace el doble check es que lo ha visto, pero no contesta porque tenía un imprevisto. Pues que no quería de nadie, somos esclavos. Es tan importante pegarle un telefonazo. Cuidado con lo que subes, protección de datos. Contaron lo que hiciste, llamaste chivato. Fuiste a bailar sin soltarte la mano. Ese smartphone grabando vídeos todo el rato. No es que esté mal, pero no era necesario. Convertir tu vida en un rollo gran hermano. Conocí mucha gente por redes sociales. Y luego dale en persona, muestra lo que vales. Virtual, irreal, virtual, irreal. ¿Cómo? Virtual, irreal, virtual, irreal. ¿Cómo? ¿Crees que nada iba a pasar? Pero eso que subes también es de verdad. Virtual, irreal, virtual, irreal. Virtual, irreal, virtual, irreal. Com comentava la Busra, dels grups focals van sortir 6 tòpics força relacionats amb les habilitats per a la vida, segons l'OMS, que d'alguna manera els hem equiparat i diem que són les habilitats per a la vida digital. El primer tòpic és salut digital. Veureu que en cada botonet hi ha un recurs educatiu i després els ninotets són propostes d'activitats, només com a exemple, però que cadascú de vosaltres pot personalitzar per cada cas. Ètica digital seria el segon tòpic. El tercer, procrastinar, però nosaltres, com que parlem de les TIC, hem posat procrastinar. Pensament crític, humanisme digital i l'obsolescència tecnològica, que està relacionada amb l'obsolescència programada. No? Tenim dispositius mòbils, però surt una altra versió que està més de moda i llancem, llancem, llancem i després tot va a l'Àfrica on sigui, no? I no ens responsabilitzem d'alguna manera de com intoxiquem el planeta. No? Llavors, els joves d'alguna manera van donar una sèrie de conceptes que hem agrupat en aquests tòpics. Arribats aquí, teníem els tòpics, teníem la idea de videoclip i com havíem de plasmar tot plegat, o sigui, els conceptes, el videoclip i totes les eines o tot el que ens passava al cap, en quina forma, no? I bueno, gràcies a l'assessorament de Patrícia, doncs posa'm una infografia. Però la infografia com, no? Quin tipus d'imatge o quin tipus de dinamisme o què l'hem de donar, quina forma l'hem de donar? Llavors hem de decidir que el més proper era un dibuix d'un smartphone, amb les aplicacions que solen portar, doncs WhatsApp, Facebook, etc etc. Llavors es va fer un concurs de dibuixos de mòbil que van fer els nois i les noies i va guanyar el que es veu a la infografia. Van crear un Padlet, que és un mural digital, perquè d'alguna manera podeu mirar els diferents formats per treballar. No? Realment en 2 minuts es pot tenir un Padlet, vull dir, això no requereix molta formació, requereix que tingueu 2 minuts i molta motivació.
Llavors la guanyadora va ser l'Alison i en honor a ella doncs, van crear un avatar que dona la benvinguda. Mirarem, hi ha diferents avatars, però mirarem un. Hola, com esteu? Em dic Alison i us dono la benvinguda a aquesta infografia interactiva que la COP ha preparat per tots vosaltres. Encara es parla de noves tecnologies, però la veritat és que ja no són noves, les coneixem prou bé, oi? El que, si pot ser innovador, didàctic i divertit, és tot el que nosaltres podem fer amb els nostres mòbils, tablets i ordinadors. I tu? Tens un tic amb l'estic? I ara, si us fixeu, és un puntazo, no?, rebre un jove amb un avatar que està explicant, mira, saps què? Que estàs aquí, hem de fer això, fem-ho divertit, no? Que sigui intel·lectualment motivador, que digui el jove o la jove, ostres, que... No? I d'alguna manera predisposem positivament a fer una tasca educativa i realment el boqui aquest és l'avatar, escrius un paràgraf, clic-clic, copia-pega i ja està, tries el personatge i, bueno... Jo em vaig inspirar amb la Busra, amb el cabell de l'avatar. Continuo? Com vulguis. Sí, bueno, tenim un altre avatar que presenta els tres recursos que hi ha aquí. Un és el rap que hem mirat. Després aquí és un test que es va crear, et carregues o et descarregues les bateries amb les noves tecnologies, no? És un test per fer reflexionar, que el faci el jove i també el professional. Jo sempre que parlo d'intervenció amb joves, parlo també d'intervenció amb professionals, no? Que primer experimenta tu el que després aplicaràs al jove, no? Perquè així pots empatitzar més. I llavors van crear un altre avatar explicant aquesta part del rap i creant una mica la reflexió que us presentem a continuació. Hola, em dic Lluís i tinc una pregunta per tu. Deixaries el teu mòbil a qualsevol persona? Alerta amb la connexió Wi-Fi, és gratuïta però pot sortir-te molt cara si algun ciberdelinqüent accedeix a les teves fotos i contrasenyes. Carrega't la bateria, fes el test per saber si ets colorful amb l'ús de l'estic i ballem junts amb el ritme del rap. Virtual i real. Som-hi. Bueno, doncs ens posem en ple amb l'eina. ¿Vale? L'eina és el producte final, és la infografia. Llavors no hi ha guia didàctica, no hem volgut fer cap guia didàctica. Doncs és un tema d'experimentar, descobrir, mirar, estar ple d'activitats, d'exercicis, i s'ha de fer a mida. Vull dir, es pot fer a mida utilitzant els exercicis que hi ha aquí o adaptant-los cadascú a cada noi o cada noia. Llavors és anar, bueno, descobrint. Hem fet un índex perquè no us perdeu, no? I aquí d'alguna manera teniu tots els tòpics i dins de cada tòpic teniu els recursos creats, les activitats creades i podeu accedir directament. Fins i tot s'indica en quina plataforma hem creat el recurs i bueno, això no té pèrdua. Qui sigui més aventurer o aventurera, doncs que vagi navegant per la infografia. Us volia mostrar com a eina, sí? La Busra, quan estàvem comentant com preparar aquesta presentació, va dir una frase que em va agradar molt, que va ser trencar la guia didàctica educativa típica, no? I em va semblar, m'agrada molt, no?, el fet de trencar això, però com trenquem això? Doncs creant recursos, però la visió no és que els professionals només creem els recursos. Bueno, ara jo no tinc temps de fer això, jo ara no puc fer un passaparaula, que també hi ha un passaparaula de conceptes digitals dins de la infografia. No tinc temps, vale? És que
no ho heu de fer vosaltres. Podeu preparar amb el jove, a veure, vols explicar la teva història de resiliència? Vols, estàs en aquest punt, quins són els objectius? Fins a on vols arribar? Vols que això s'expliqui d'alguna manera? Ho vols explicar en un podcast? Vols gravar un vídeo a YouTube? No has de sortir tu directament. Si t'agrada la música i escrius alguna lletra o t'agrada la fotografia, hi ha moltes maneres amb el llenguatge audiovisual de que un jove pugui treballar-se amb aquesta tríada, no directament, no? Perquè a vegades potser és massa directa dir, a veure, tu explica-me que, per què has arribat aquí, no? Potser és, mirem alguna sèrie, què tal, les sèries, pel·lícules, videojocs, personatges de videojocs, tot això és una manera d'empatitzar i de connectar amb els joves. I llavors, en relació amb això, van crear un recurs que li van dir qui és qui a les TIC, i aquí el que hem fet és agafar diferents sèries de moda, potser ara ja estan una mica passades perquè potser els 3 mesos hem canviat ja de sèries, però aquí es plantegen, és un joc, és molt important el tema de la gamificació o en català es diu ludificació, que és fer intervenció educativa mitjançant el joc, que sigui motivador, que emocione, que sigui intens, perquè l'adolescència és una etapa intensa d'emocions més o menys fortes i llavors el que volen és divertir-se, no? Llavors aquí hem plantejat una sèrie de perfils. El que m'agradaria que alguna persona, si llegiu, aquí tenim el VIP celebrity, el comunicador, el troll, el selfista, que algú triï algun perfil, perquè el mirem, perquè no ens dona temps a mirar els 12 perfils. Algun osado o osada que digui, mira, a mi em fa gràcia, jo què sé, el gamer, l'aventurer, el procrastinador, el healthy, el consumista. Algú? El troll. M'encanta. I ara ens anem a fer el petit joc, vale? Llavors aquí què proposem al jove, a la jove? Doncs mira, tens unes pistes, és un personatge d'una sèrie i anem a jugar, vale? Juguem tots. Pista 1, és un personatge d'una sèrie on surten zombis medievals. Si algú sap algo, vol dir, mira, jo crec que és aquest personatge, que aixequi la mà. Vale? Pista 2, demostra gran habilitat estratègica per aconseguir els seus objectius negatius per la resta dels regnes. Encara no? No passa res. Potser ningú ha vist la sèrie. Ole, molt bé. Meñique. Continuem a veure si és meñique. Sembla que no té empatia ni escrúpols en les seves accions. Podria ser meñique. És molt troll, molt troll. D'alguna manera, en lloc d'explicar, mira, fer el troll vol dir que fas això. En lloc de donar-li, amb perdó i amb carinyo, la xapa, és dir, mira, aquest personatge que fa això és el mateix que fan els trolls a l'entorn digital, al ciberespai. Llavors, ets un troll? És una manera de parlar del seu perfil, no? Com a líder, porta la fredor i la foscor allà per on trepitja. Ai, que potser no és meñique. Al igual que els trolls, que poden trobar-se a les xarxes socials, fòrums, etc., aquest personatge pot fer que la nit sigui molt llarga. És un nigromàntic del qual es desconeix la seva veritable identitat. Vale? Llavors, si algú no ha vist la sèrie o el jove diu i això de què va, què m'estàs contant, podeu fer clic i us porta a un petit vídeo que ara no mirarem, però que surt el protagonista, són uns petits minuts, els vídeos han de ser curtets, si no això cansa i el jove ja està en una altra parada de metro pensant en una altra cosa, vale? Ai. Acabo de tancar. Perdó, eh?
Vale, llavors podeu jugar a mirar els diferents perfils i un cop mirar, dir, amb qui t'identifiques tu? Ah, doncs mira, jo sóc una mica troll, sóc una mica healthy, que no, normalment no és així, però bueno. Però hi ha coses que no he vist d'aquest perfil que jo sí que les tinc, i és una manera d'abordar el seu autoconeixement, no? De dir com es comporta. Un altre recurs que us volem mostrar és sobre el pensament crític, és una altra plataforma, es diu eMaze, i nosaltres hem creat un eMuseu per tractar el pensament crític, però sobretot que aprenguin a analitzar, reflexionar sobre el que els mitjans de comunicació, la publicitat, etc., li està d'alguna manera educant, perquè educant o maleducant, no? Perquè quan parlem de publicitat, llavors això és com un... L'hem titulat eMuseu hipnòtic perquè és perquè aprenguin a reflexionar i valorar la imatge. No? T'has adonat que cadascun de nosaltres és un producte de la cultura i incultura social? Decideixen per nosaltres què menjar, què pensar, què fer, quina roba posar-nos, perquè ells es creen pensant realment que jo soy muy guay, tu ets un producte de la societat, d'aquest anunci, aquest anunci, aquest anunci, vale? Llavors d'alguna manera per fer-los reflexionar, si realment vols ser autèntic, comencem a ser autèntics, no? Amb aquest programa d'intervenció, comencem. Llavors, bueno, ho podreu mirar, vale? Moltes vegades sense adonar-nos dient que sí amb un clic. Són productes que consumeixen productes. Evidentment estem tractant el tòpic pensament crític. Això, si no us va bé un eMuseu de reflexió sobre la imatge i com configura el nostre pensament, podeu crear un altre tipus de contingut. Però veieu que visualment és molt atractiu, s'assembla més a un videojoc, és com, uala, i quin mareig, hi ha gent que alguna vegada ens ha comentat, ui, això mareja una mica, en canvi els joves és com, ala, que xulo, com has fet això, no? I ara ens mirarem un parell o tres de diapositives i et preguntaràs com ens convertim en productes. Doncs deixant de costat el pensament crític, no? És l'excusa perfecta. I ara ens anirem a mirar una imatge per analitzar-la molt breument, però que realment cada dia ens estan... disparant constantment imatges, missatges verbals, no? I és molt heavy, és, bueno, però és que ser artista, que no vull fer ni publicitat ni tal, aquí hem posat el vídeo i l'anillo pa cuando, no? Això és de fa poc, ja ho veuen, és normal, és com a normal, i l'anillo pa cuando, aquesta imatge potser a nosaltres sí que ens fa com, ostres, que fort, no? A ells, els va entrant, no? I el cervell acaba dient, això és normal. I llavors amb aquesta presentació veureu que hi ha més imatges, hi ha més reflexions, perquè d'alguna manera podeu treballar això. Vale, anem bé de temps. Llavors podríem parlar... Del següent punt i sí. Bueno, continuem explicant coses de la infografia i de l'eina. Però bueno, per posar un altre punt més, no? Com ho podem utilitzar? La pregunta és com ho podríem utilitzar en medi obert? No? I, bueno, perfectament amb unes tasques socioeducatives, perfectament amb una permanència cap de setmana a domicili, des d'explorar, des de fer activitats en concret, també dins de sessions de la llibertat vigilada, entrevistes de la llibertat vigilada, algun tipus d'intervenció, però és que hi ha infinitat d'activitats. I a part de la infinitat d'activitats, a banda, també podem ser creatius nosaltres, no? I agafar les eines que ja ha dit la Patrícia que són gratuïtes i que són d'accés a tothom i adaptar-les a qui tenim davant, no? I canviar una mica el concepte que tenim fins ara, no? Perquè no us trobeu a vosaltres que això d'escriure i el paper cada cop costa més? Doncs potser d'aquesta manera arribaríem més, també. I ara, per exemple, imagineu o penseu que teniu un programa educatiu concret i dieu, és que això no acaba de funcionar, no? És que això no enganxa el jove. Doncs ho creem.
I hi ha una aplicació que es diu Edpuzzle o Edpuzzle, és millor Edpuzzle, que tu pots crear un Quizlet, que és un Quizlet. Jo agafo un vídeo i vaig fent un vídeo de lo que sigui. Aquest que proposem són 20 minuts perquè tant professionals del vostre àmbit com a professorat puguin fer-ho servir de diferents maneres. Però aquest vídeo són 20 minuts i es treballa exclusivament les diferents habilitats per a la vida, afegim digital, com hem dit abans, no? Llavors, us volem posar uns exemples perquè hem agafat diferents sèries, hem agafat trossets i després de cada trosset va passant el vídeo i ara veureu que quan passa fa una aturada i surt una finestreta amb una activitat concreta. Això tot ho podeu configurar vosaltres, de dir, jo vull tractar això, no? I llavors anem a mirar uns exemples perquè... és que no es veu tot. Anem a veure. Bueno, aquí per un tema tècnic, si hi hagués algun tècnic que pogués resoldre això, aquí a la dreta, sí, a la vostra dreta, en teoria surt un missatge de comencem aquest joc d'Edpuzzle. Vale, en aquest cas surt baix. Bueno, normalment surt a la dreta. Vale? Llavors fa una aturada, hola, què tal? En aquesta activitat visualitzarem 10 fragments de sèries de PIP. Vale? És que no vull fer publicitat. Per aprofundir les destreses bàsiques de salut digital. Amb aquest objectiu es proposen reptes relacionats amb totes les habilitats per a la vida segons l'OMS. Vale? Llavors mirarem les sèries amb les que treballem aquest vídeo, Black Mirror, Stranger Things, Los 100 i Por 13 razones. Us sonen aquestes sèries? Sí? Alguna que no us soni, que digueu aquesta ni la coneixia? No? Bueno, ja de tot, no? Vale, bueno, ara s'ha posat de moda una espanyola. És important que mirem aquestes sèries. Jo que sóc molt crítica, reivindicativa, és com jo no miro aquestes coses, però és un problema. Això és un problema perquè les he de mirar. Per què les hem de mirar? Perquè és el que miren ells, no? I és la manera també de treballar les coses. Vale. I ara ens posarem petits fragments perquè veieu quines activitats es poden fer. No va, no. No. Això és un altre tema que és molt important que sol·liciteu i és que els recursos tecnològics funcionin bé. Vale? En principi, sí, bueno, ho dic amb carinyo perquè, clar, si això no funciona es fa molt llarg i en aquest cas ens quedem sense veure'l. Bueno, surt un capítol de Black Mirror i llavors es van plantejant activitats. Surt el títol, en aquest cas és la assertivitat, que seria l'habilitat, però hem afegit digital. És un, bueno, és un capítol de Black Mirror en el qual estan dues persones en un ascensor i hi ha una hipocresia extrema, no se'n recorden l'una de l'altra, però per Instagram, bueno, no és Instagram, però bueno, per alguna xarxa social és com que tenen informació. I llavors estan així mirant, no?, amb el mòbil cadascuna com que no en vegi l'altra i, ai, com està la teva gossa i tal. I d'alguna manera relacionen mirant totes les dades de la xarxa social, que això també dona una bona crítica. De fet, la sèrie Black Mirror la recomano 1000%.
I clar, és com, o sigui, no t'importo res, però trobes totes les meves dades a les xarxes socials, què passa aquí, no? Llavors són capítols independents d'uns dels altres i permeten fer una crítica i una reflexió bueno, de l'ús de les noves tecnologies. Llavors, amb aquesta aplicació, amb aquesta plataforma, podeu crear diferents activitats fonamentats en qualsevol vídeo. Podríem agafar el vídeo que han presentat la Sara i el Sergi, agafem el vídeo, no sé quan durava, posem 10 minuts i anem fent parades, no? Anem a debatre una mica, anem a parlar de lo que estem veient, no? Què aportaries tu, tal? Això sou els creadors, heu de crear vosaltres les activitats. En aquest cas, per exemple, assertivitat digital. Per veure l'exemple, ulls que no veuen, Instagram que t'ho explica. Què pot passar quan converteixes la teva vida en un rotllo gran hermano, com diu el rap que hem sentit abans, virtual i real, no? I ara ens dona unes opcions, el jove contesta, i això, el que parlàvem de la tríada aquesta, exactament igual que amb la teràpia assistida per animals, es fa una tríada amb la tecnologia, no? I ara ens interactuem. La tecnologia ens fa, ens dona vidilla, vale? Sento que no ho podeu mirar, però està al vostre abast, vale? A veure si teniu sort i des de els vostres llocs de treball teniu millor connexió, no sé si és que ha funcionat en altres presentacions, ho sento. Algú coneix la plataforma Ximbalú? Alguna mà? No? Gràcies, vale. Molt bé. Alguns ho sabeu per formació, eh? Sí. És que estic veient cares conegudes. Vale. Llavors, amb el Ximbalú, què podem fer? Abans hem parlat del Padlet, que és un mural digital. Podeu fer servir també el Ximbalú, que és tenir una sèrie de quadradets, pestanyes, aquí pugeu un enllaç i podeu recopilar tota la vostra feina, tots els vídeos que us puguin interessar. Per exemple, jo vull tractar el tema de teràpia assistida per cavalls, no? Doncs un munt de vídeos i només un símbol, podeu crear diferents símbols, diferents murals, i ho tinc tot recopilat aquí, vale? Perquè tingueu una mostra. Hem seleccionat una sèrie de vídeos de TED de diferents temàtiques que potser alguna us pot venir bé per treballar amb els joves, però de temàtiques molt diverses, des de la transexualitat fins a un noi que explica la seva experiència com a cíborg real, vale? no metafòric, com a un projecte que van crear arrel d'experiències de ciberbullying, que es va crear un grup d'assistència per WhatsApp o Telegram, bueno, missatgeria de suport, i bueno, tenia aquí moltes experiències explicades i d'alguna manera al jove li podeu dir, tu no gravaries un TED? Vale? Tu no gravaries un vídeo de 5 minuts d'un tema que t'interessi molt? Doncs a mi m'interessa molt el tema de robar. Bueno, robar què? Doncs m'agrada robar mòbils. Escolta, i si fessis un vídeo de mòbils fent una comparativa, si anem agafant una mica el que li motiva al jove, evidentment, potser un vídeo de robatoris no és el més adient, no? Però potser de mòbils, no? D'alguna manera, igual que s'ha d'encara a un animal, s'ha d'enfrontar a un animal, s'ha d'enfrontar a, ostres, faré una cosa útil, ostres, i això mirarà més gent. I llavors això remou internament, emocionalment, això remou moltíssim, he de fer això i com puc fer això? Doncs sí, pots fer-ho, i a més en el teu llenguatge i el que vulguis. I d'alguna manera no hem de, el que deia la Busra, no hem d'anar sempre, a vegades és molt útil, sempre amb una guia didàctica tal, bueno, podem fer les guies nosaltres. O aquí dir, a veure, doncs et proposo, heu sentit parlar dels escape rooms? Sí? Podem fer un tipus d'escape room? Sí, no cal moltes coses.
Vale? Jo tinc aquí el símbolo i et poso proves i les has d'anar fent i me les envies per correu electrònic. No? I creem un símbolo amb un escape room. Cada pestanyeta és un repte, és una prova. És canviar una mica el xip. Vale? Sí? Passem al storytelling? Sí, després que preguntin si tenen algun dubte. Sí? Vale, perfecte. Llavors, us hem mostrat diferents formats, el podcast, si són més visuals, audiovisuals, els vídeos. Hi ha un format que normalment agrada molt, que és el storytelling. Hi ha diferents narracions transmèdia, també es diu així. I hem creat un storytelling que us volíem mostrar perquè veieu que també podeu fer o vosaltres o proposar-li al jove, escolta, què tal si fem un storytelling? No? Llavors, anem a mirar-ho. Si podem apagar les llums. Un segon, eh? Querido siempre, no acabo de tener claro si esta es una nota de divorcio, un aviso de homicidio o de suicidio. Lo que sí sé es que no me veo capaz de continuar con esto. Al principio de nuestra relación, recuerdo que tú sabías de mis necesidades y cómo cubrirlas, y yo solía acertar las teclas que tocarte para conseguir encenderte. Era tan fácil convivir contigo. Recuerdo el día que decidiste internacionalizar nuestra red de amistades, lo que te condujo inevitablemente al aprendizaje de algún idioma en el que, a día de hoy, yo solo atino a decir «Hola, ¿qué haces?». Con el tiempo, te apuntaste a cursos mientras yo me quedaba haciendo zapping frente al televisor. Suerte que, en series y documentales, coincidían tus sugerencias y mis intereses. Pero tu proactividad y mi pasividad en nuestro tiempo libre crearon un distanciamiento constante. Tu complejidad se hizo mayor, tus intereses se diversificaron y me di cuenta que para mí eras como un iceberg del que solo se conoce lo que aparentemente se ve. A veces tengo la sensación de que te abrazaré y de que cuando abra los ojos me encontraré otra versión de ti distinta, de la que deba volver a leer el manual de instrucciones. Me paso la vida a salto de mata siguiendo tus pasos, los cuales nunca alcanzo. Lo he hablado con los colegas del centro y creen que sigo siendo la misma persona de siempre y que eres tú quien ha cambiado demasiado rápido. Fíjate la desesperación que llevo, que hasta lo he comentado con alguno de los chavales. ¿Y cuál ha sido mi sorpresa? Que les ha parecido tan normal que nos falte la chispa. Que comprendían más ellos que yo misma. ¿Puedes creerlo? Al hablarles de ti, les has resultado tan fascinante que por un instante me he imaginado que pudieras causarles adicción. ¿Sabes que se han puesto a dibujar un smartphone y lo han escaneado para que tú y yo juntos le demos vida, lo llenemos de retos, de juegos, como si de una caja de regalo Smartbox se tratara? Dicen que si co-creamos, que dinamicemos nuestra relación y recuperemos la chispa. Para que luego digan que los adolescentes no son creativos. Y la verdad es que todo esto me ha hecho reflexionar y mirarte con otros ojos, porque veo que tienes, a partes iguales, la misma capacidad de vaciar mi propia vida como la de llenar la vida de otras personas. ¿Tanto poder tienes? Así que aquí me tienes con un lío en mi cabeza tremendo. No sé si cambiarte por un MacBook, acabar con tu sistema operativo o con el mío, antes de que explote nuestro sistema emocional. En cualquier caso, no puedo olvidar la de momentos que hemos compartido. ¿Cómo cuidé de ti cuando te atacaron los troyanos y gusanos? ¿Cómo me entretenías cuando debía guardar reposo en cama?
cómo me picaba contigo porque siempre sabías más que yo y cómo de pesado te ponías cuando tenía que establecer contraseñas. Ninguna te parecía lo suficientemente segura. Contigo no me sirve aquello de tú eres tú y yo soy yo, porque todo lo que haces es en simbiosis conmigo misma. Así que, ¿cómo puedo culparte a ti de nada? Tú pones los medios y yo decido qué hacer con ellos. Ahora me doy cuenta de que juntos hemos construido puro humanismo digital. Tú lo sabes mejor que yo, que trabajas de confidente y mediador de los seres humanos de todo el planeta. Eres testigo de cómo nos tratamos a nosotros mismos y a los demás. Eres el observador del ciberespacio, el espejo de las estupideces y aciertos de cada uno de nosotros, aunque muchos se empeñen en señalarte como el problema. Por eso he tomado la decisión de conectarte la batería para que sigas teniendo autonomía. Y mientras decidimos qué hacer con nuestra relación, vayamos a la reunión con el equipo Educativ para co-crear la infografía interactiva Tens un tic amb les TIC. No quisiera defraudar esos chavales que me han hecho recapacitar. Con amor, hasta que la obsolescencia programada nos separe. Té un punt còmic, no? Perquè al començament sembla, és que no se sentia massa bé, semblava una carta d'amor a una persona i és una reflexió perquè realment tenim una relació amb els dispositius mòbils, no? I bueno, hi ha joves també, això ho havia de dir, hi ha joves Asperger, per exemple, que potser treballa molt millor amb la tecnologia, ho dic per experiència, perquè jo ho soc i soc capaç d'expressar coses amb els ordinadors que potser d'altra manera en costa més, no? I ara ens és com que les tecnologies, jo som molt positiva en les tecnologies perquè realment jo amb una forquilla puc fer moltes coses, oi? Positives, no tan positives, doncs les tecnologies és el mateix. I ara ens és una manera, Spielberg per exemple és dislèxic, no? Llavors ell ha trobat la seva manera, no s'ha posat a escriure llibres, no? S'ha posat a fer pel·lícules. Llavors és un món, les tecnologies, internet, que si es fa un ús educatiu adequat, un bon ús, no hi ha limitació de poder treballar les coses, de poder exterioritzar-les, fins i tot puc estar al camp, a la natura, en cavalls i puc fer una sèrie de fotografies, no? O puc buscar aquesta raça de cavall, doncs potser té una història i ho busco amb el mòbil, o sigui, no és tenir una addicció amb el mòbil i no poder estar o viure sense el mòbil, sinó compaginar-ho, no? Equilibrar. Però el que no podem és donar-li l'esquena a les tecnologies, perquè donar-li l'esquena a les tecnologies és donar-li l'esquena als joves i al seu llenguatge, no? Es parla de natius digitals, etc., que ara no entrarem en això. Fins i tot, potser, hi ha algun jove que li encanten els còmics, no? I llavors també hem creat un còmic amb una història una mica contextualitzada o vosaltres heu inspirat i els joves amb els quals treballeu han inspirat una mica la història d'aquest còmic. El capítol, bueno, és un capítol 1 que deixa obert la possibilitat de crear diferents capítols. Per exemple, per què no, si esteu treballant amb un jove i s'ho mira, va, fes tu el segon capítol. Entra a Pixton, vale? Et mires un tutorial i espavila't. Crea un capítol amb la teva història que estigui en consonància amb el que aquí es veu. I la història que es planteja, bueno, és un virus que sorgeix mitjançant l'ús dels dispositius mòbils, de les tecnologies. No se sap exactament què està passant, però els joves
els provoca una sèrie de conductes delictives. Llavors es plantegen tres històries paral·leles d'uns joves que, bueno, cometen un intent d'abús cap a unes noies. Després hi ha una història, aquí es veu així, però realment el format es veu d'una altra manera, ¿vale? Aquí es veu així com en columna, però realment, sí, ja ho veureu, és més com vinyetes i no queda tan com un pilar, no? I on es explica la segona història, doncs, unes joves que li fan bullying, ciberbullying a una altra noia, total que es plantegen tres casos amb tres delictes, no? Aquest que es flipa molt al Halloween i la lia a part d'una nit, i llavors les tres històries acaben convergint, doncs, al Tribunal de Menors. Vale? I aquí es proposa que li donin la volta a el que ha succeït. Vale? El teu delicte és això, doncs, durant X mesos tu faràs un servei social. Vale? Has de compensar el que acabes de fer. I, bueno, i ja veureu la història. Vale? I al final el que es planteja és que ara sigueu vosaltres els que continueu doncs aquest còmic. Soc conscient que fa mandra posar-se al dia, però estem a l'any 2018, la publicitat, el màrqueting ha guanyat totalment el terreny a tot el que ven educa. Per què? Perquè realment, bueno, estudien neurologia, neuropsicologia, neuromàrqueting i se n'adonen què és el que t'entrarà pels ulls, què et quedarà registrat al cap, i això a educació, amb excepcions admirables, però no es fa. No, llavors, abans de que tanquis tu, m'agradaria fer tres reflexions, i és que si no emocionem, no eduquem. Si no arriba, no entra la informació. I la tecnologia fa que entri. No? Aprenem, d'alguna manera, extreiem la part positiva del que fa el neuromàrqueting. Facilitem els recursos als professionals, no només de medi obert, ho comento també pels centres. Vaig fer una formació i comentaven que d'alguna manera estava una mica vetat als centres el tema de treballar amb les tecnologies. Llavors no podem estar aquí parlant de tecnologies i que després al vostre àmbit no podeu fer intervencions tenint en compte les TIC. No pot ser que us estigueu formant, arribeu al terreny d'intervenció i no pugueu fer un podcast, un còmic, un storytelling, un passaparaula, no pot ser. Vale? Llavors, a qui correspongui, m'agradaria que fessi la reflexió. Vale? Realment no cal més pressupost, amb el que tenim es poden fer moltíssimes coses. I per últim, aprofitar l'etapa de l'adolescència, perquè és l'etapa a nivell neurològic, es fa com una poda neurològica. El cervell el que fa és això, el que tenim aquí dins ens serveix? Sí, vale, ho reforcem, continuem. Què no serveix? Doncs fora. I això fa el cervell d'un adolescent. És una etapa complexa, però amb un potencial brutal que potser en tota l'etapa humana mai més tornarem a tenir. Per la meva part, ja està. Gràcies, Patrícia. Pues per anar tancant, no? Volia comentar, per anar finalitzant, realment ha sigut tota una experiència, perquè ha sigut una COP transversal, hem participat professionals que tenen joves i adolescents de tots els àmbits, i això, vulguis o no, et treu des del teu punt de vista, que a vegades estem aquí enquistats i et fa obrir una mica el món, no? I a banda, tot el descobriment, tot el tema tecnològic i les virgueries que es poden arribar a fer amb poca estona o poc esforç, no? I ens hauríem d'engrescar i tirar-nos una mica a la piscina. No, res, moltes gràcies, i queda una miqueta de temps si algú vol preguntar, sí, alguna cosa. Sí. Si algú vol fer algun comentari o pregunta, interacció, el que sigui.
s'agrairia, per trencar una mica. A mi és que no m'agrada massa això de posar-me aquí, jo m'hagués posat allà al mig de vosaltres i una mica, no?, més interactuant, el que s'ha de fer amb els joves, no? No, no estem per dalt de ningú. No? No us anime? Ai, que bé. Perdona, un momentet. No, preguntava si n'hi havia algun link on poguéssim accedir a tota la infografia que estàveu donant. Bé, ho podem facilitar, no és el problema. Sí, sí. De fet, tècnicament encara no sé si es penjarà en alguna web o alguna cosa, és un tema que s'ha de... Però si no, evidentment, sí, us enviem l'enllaç. Això està fet per vosaltres. Moltes gràcies. A tu. No, tot i que sigui una reflexió, un actuar de forma diferent, no fer el mateix de sentar-nos a la cadira i quedar-nos sense dir res. Que esteu dient, amb la mirada esteu dient, però bueno. No, una cosa, Josep, bon dia, Josep. Amb els nanos amb els que s'ha pogut ja fer l'experiència, provar la resposta, com ho han viscut, què esteu recollint? Perquè ens mostreu una part, però a nosaltres també ens interessa des de l'experiència. En principi això està acabat de sortir, al forn, com si diguéssim. Vull dir que aplicar encara no s'ha pogut aplicar de tot plegat. Sí que hi ha hagut experiència. Veníem un company tècnic de Tarragona que ell ha provat, ha fet una primera experiència, no? I bueno, han començat a descobrir conjuntament l'eina. Però bueno, de moment encara no s'ha pogut avaluar, realment. No sols avaluar, que això serà tot un procés, sinó això, com s'han posicionat els nanos, si ho han viscut en proximitat o allò de a mi que me cuentes, aquesta impressió. Vale, aquí en principi hi ha prevista una formació a Tarragona pels professionals perquè puguin fer servir aquesta eina, o sigui, estem en aquest procés. Jo puc comentar-te a la meva feina, a la meva consulta privada, jo faig servir les TIC i el resultat és que si tu fas el mateix en paper i ho passes, que no és fer això, però perquè ens entenguem, ho passes a una pantalla, la motivació, o sigui, és completament diferent. No, de fet, jo plantejo escape rooms, no? Nens, per exemple, amb dislexia o TDAH, no? I llavors, si li planteges amb la plataforma Genially, que es poden crear moltes activitats, realment estan més atents durant més estona, perquè els motiva més. Llavors, clar, jo com a casos particulars sí puc comentar-te que per això sóc una convençuda de les tecnologies, tot i que també arriba el cap de setmana i desconnecto, perquè és necessari fer això també. Però realment és com veure una pel·lícula, veure dibuixos animats, veure com anar al cine. Li planteges visualment, clar, tota la informació no és el mateix que li... Mira, agafa aquest llibre i fem l'activitat tal. No, és paper. En canvi, quan ells poden manipular, poden fer, poden crear... també hi ha un tema de la immediatesa, no? El passaparaula, per exemple, van dient, doncs aquesta paraula, i és com, sí, no, sí, tenen el feedback immediat. I llavors això fa que es motivin. Sí, no sé si... Sí, a veure, la meva sensació és que té com moltíssimes possibilitats, però clar, és com que és un llenguatge nou que si jo l'hagués de posar en joc ara, em trobaria amb unes limitacions que tu ho veus molt fàcil, però que jo no ho veig tan fàcil. Llavors, com es podria solucionar aquesta barrera o com es podria trencar aquesta barrera perquè el que dius tu, les possibilitats que presenta, doncs són amplíssimes. Vale, jo evidentment, per molt que diguin que sóc experta i una crack, això va canviant cada mes, surten noves plataformes, noves versions i jo no estic al dia. Però quan m'arriba un jove i dic, ostres, és que no he tingut... A vegades no queda bé que ho digui, però bueno, ho dic.
potser no m'he preparat, no m'ha donat temps a preparar una activitat digital, i llavors li dic al jove, escolta, quina aplicació és la que has fet servir més en tota aquesta setmana? Doncs Instagram. Vale, anem a mirar les fotos que has penjat, i això ja em dona debat per parlar de lo que ha fet aquella setmana. M'explico, quan tu no... Quan sents que no tens els recursos, pregunta-li al jove, que segur que ell té els recursos. Ell d'alguna manera t'exposa els recursos i tu li dones la volta. És una estratègia. Perquè, a veure, o estàs cada dia connectat a internet i posant al dia, o és gairebé impossible, ja sabeu que la informàtica, al mes, queda obsoleta. Llavors, quan no tens la informació, pots agafar la infografia i dir, a veure, almenys saber el que hi ha i, escolta, què penses d'això? Li poses el vídeo, per exemple, són 2 minuts, què penses d'això? Què has captat? Què... És que realment, quan hi ha una tríada, quan hi ha vidilla, quan hi ha interacció, ja estàs treballant. Realment és més l'estratègia que no l'acumulació de continguts i de coneixements. Ja a vegades veig que l'estratègia és més important a vegades que el coneixement, que el coneixement és important, evidentment, però si no coneixes, de quina manera puede salir airoso? Doncs pregunta-li al jove, perquè ell sap, sempre sabrà, tecnològicament sempre, això és una generalització, no, però molt sovint sabrà més que tu, tecnològicament. I llavors també li pots fer sentir important, ostres, jo sé algo que tu no saps, sí, ja. Jo sóc l'educador, però tu també tens informació que aportar-me. No, no posar-nos a l'ego professional de jo estic per encima de ti i no. Tenir la humilitat de dir, vale, quines plataformes, quines aplicacions fas servir? I sobretot fer-te d'alguna manera el teu repositori, jo m'agafo apps, no? Jo treballo amb Mindfulness, per exemple, i hi ha una app que és per respirar, doncs hi ha joves que jo al·lucino, que són agressius i els tinc allà amb l'app. Escolta, Patrícia, he provat de fer aquella que posa ansietat i això què és? I no saben què és, però ho proven. Perquè visualment comença a comptar, uns segons has d'agafar aire, l'altre l'has de mantenir a la panxa i en 8 segons l'has d'anar traient l'aire per la boca i els hi fa gràcia, perquè està en una app. I l'afirmo, perquè jo això no sé què ho han fet. Llavors, és estratègia, quan no, sabe, no ens agobiem, realment no ens agobiem. És, bueno, tu què saps de les apps? Quines apps fas servir? I tu mires de quina manera pots donar-li la volta perquè faci un bon ús. Perquè Instagram pots crear un hashtag reivindicatiu i pujar fotos de crítica publicitària, d'estereotips, sexisme, etc. No? Llavors, escolta, busca'm 20 imatges a Instagram que hi hagin estereotips, que hi hagin micromasclismes, m'estic inventant la temàtica, eh? I llavors no has de fer res més que crear l'estratègia. Tu no has fet res, tu no saps el que hi ha a Instagram, però ell ho sap i li fas buscar. Perquè l'aprenentatge és moviment i quan està el cos en moviment i el cervell en moviment, s'aprèn més ràpidament. He contestat a la teva pregunta? Bueno, yo no sé. Sí, jo crec que sí. Sí? Sí. Vale, jo només volia fer un comentari en relació a aquesta pregunta, a aquesta resposta i també en relació una mica a el que hem dit nosaltres, no? De fet, el que ens està passant amb això, per edat, evidentment, no? És el tema de que nosaltres entrem en un món que és desconegut i moltes vegades, bueno, moltes vegades no, és el que mateix li fem fer al xaval, no? Entrar en un món desconegut perquè ell té un tarannà i una trajectòria de funcionament dins de l'antinormativa, no? Delinqüencial, conductes dissocials, i en aquest món és molt, molt bé i nosaltres, de fet, per posar-li una mesura, li estem dient tot el que ha de fer bé dins d'un món molt diferent al que ell normalment està habituat, no? I llavors l'estem posant en jaque, no? I li estem demanant que evolucioni, que experimenti, que s'arrisqui, no? Llavors nosaltres, en relació a aquesta pregunta, no? Una mica seria això, no? És el professional que s'ha de posar les piles, arriscar, sortir del seu, no? De la seva zona de confort i llavors experimentar el que li estem demanant als xavals. I a més, en teoria,
nosaltres per edat, formació i, instrucció tenim moltes més competències. Llavors estem realment experimentant que al xaval li demanem coses que nosaltres a vegades no som capaços com a professionals d'haver-ho fet. No? Uh-huh. Llavors bueno, pues, ens posa en una situació crítica però molt constructiva també. Sí, de fet, si passa això, no sé què feien les tecnologies, el jove té els continguts i els professionals tenim el criteri, no? És aprofitar els continguts perquè ells saben, tenen bagatge, tot i que a vegades no ens ho sembli, no? És donar-li la volta i posar el nostre criteri perquè els continguts millorin, no? Del jove. Gràcies, Sara. Hola, no, simplement era seguir una miqueta el fil del que ja han dit tots, no? Però és que bueno, jo m'he quedat parada, m'agrada molt i felicitar-vos per la gran feina, perquè realment hem bueno, com a educadors i com a persones que treballem amb joves hem d'aprendre molt i no només valors, no? Que a vegades t'ensenyen, sinó que i reflexions que fas de la teva feina, i aquesta és una que avui he fet jo, no? I bueno, dia a dia sí que ho veig, no? Amb el Facebook, amb minis accions que fem, no? Del Facebook, de l'Instagram, que t'ensenyen, que i realment és el que ells viuen i és el que nosaltres hauríem de cedir també, no? Una miqueta, perquè a vegades costa, però realment és d'admirar i heu fet una gran feina. Felicitats. Gràcies. Moltes gràcies. He vist una mà per allà, sí, allà al darrere. Que veus, esteu animant, eh? Tot i ser l'hora del cafè, eh? Sí, ojo, cuidado. Sí. Hola, bueno, abans que tot felicitar-vos, perquè realment la feina que heu fet és molt maca. Bueno, podria... No se sent bé. Sí, ara? Bueno, recalcaria el tema que heu dit, que has dit tu abans dels mitjans. A vegades costa tenir coses tan senzilles com un projector i hem d'estar fent virgueries amb la pròpia àrea de medi obert per tenir-ne una a vegades i coses d'aquestes que realment costen. I bueno, sabem com està el tema econòmic, no cal aprofundir-hi. Ara aquest any, per exemple, nosaltres a l'EMO2 s'han dotat de dos ordinadors amb... Ara no me'n recordo com li dieu el nom tècnic d'aquell pinganillo que et permet connectar i amb els tècnics, amb dos tècnics que volten molt i que no tenen seu judicial, però es va de conya, i jo que sóc el psicòleg de l'equip, doncs alguna vegada també el puc utilitzar si necessito alguna cosa concreta, i el que deies tu, no? Avui dia gairebé un professional de medi obert hauria d'anar amb un portàtil lleuger amb el connector aquest permanentment, perquè des d'un parc ahir, per exemple, vaig estar dues hores amb un xaval amb crisi, que aquest matí he tornat a trucar, un nano que vol marxar de casa seva, i bueno, vam acabar fins les tantes en un parc, el tio plorant i tal, i per exemple li vaig dir que es mirés una sèrie de contes infantils que reflectien molt bé la seva situació, no? Si s'hagués tingut en aquell moment, bueno, puc agafar el mòbil i tal, però amb un portàtil lleuger, doncs, obres, mires, etc. I ara escombraré cap al meu terreny en el sentit que, després ja parlarem, perquè penso que hem d'estar molt al dia amb totes les professions de les noves tecnologies. Avui dia cada cop s'està explicant més la conducta humana des de les neurociències, i penso que estem cada cop més a prop també d'explicar moltes conductes delinqüencials a través de les neurociències i coneixent les bases fisiològiques que després esdevenen amb conductes problemàtiques o delinqüencials, no? I bueno, jo a vegades ho explico amb folis i començo a omplir folis amb els nens, amb els colorins i tal, i a vegades amb el mòbil, no? Ara haig de recordar que bueno, vosaltres sabreu millor des de quan es van inventar els smartphones, o el primer smartphone que hem tingut a medi obert em sembla que fa un any i mig així, i està capat per tot arreu. He hagut de demanar, per exemple, i amb això s'han portat de conya al Casa Joana, al Sebastià Casa Joana,
que ens escapi, per exemple, l'ordinador, un d'aquests portàtils estigui escapat. Per què? Doncs perquè posar una pàgina educativa que jo utilitzava fa 5 o 6 anys per treballar casos d'agressió sexual en una pàgina elaborada a Extremadura pel govern d'Extremadura, que està superbé, doncs em deia que era una pàgina prohibida porno. Total, perquè hi havia al llarg del programa, que és amplíssim, hi havia algunes imatges pues, naturals, de, per exemple, el que era una ejaculació, el que sigui, amb un microvídeo de segons. No? Doncs per això, que només per això una pàgina educativa es converteix en una pàgina porno. Llavors has de demanar tot un mes de vergueries perquè puguis tu accedir a aquesta... Resumint, que la casa ha d'espavilar moltíssim. No em vull excusar amb això, però la casa ha d'espavilar moltíssim, com amb tantíssimes coses. I ara m'allargaria, perquè si entrem en el tema centres, que és un tema que me l'estimo molt, podem anar-hi a la boca. Hem d'espavilar moltíssim. I abans el Santos ha comentat allò que podríem fer, bueno, pues, o estar molt, molt, molt al dia, o jubilar la meitat d'aquesta sala. I que vingui gent de 20 i escaig d'anys, fresca i amb coneixements tècnics. Ens espavilem o ens passa pel damunt, o abandonem aquest tema. Perquè, com tu deies, d'aquí 3 mesos ja està obsolet. I després, bueno, ens fa falta el temps també als professionals per formar-nos, perquè no venim de... no hem nascut digitalment i ens costa més els que ja tenim una edat, per suposat. Doncs serem positius. Moltes gràcies pels teus comentaris. Fem el descans. Gràcies.